7 explotacions agràries, 5 restaurants, 14 allotjaments i 5 activitats complementàries formen el programa de Benvinguts a Pagès, al Baix Ebre. La 7a edició de la Festa de la Pagesia Catalana tindrà lloc este pròxim cap de setmana a tot el país. A la Fira Rural, els productors obren casa seua i conviden al públic a degustar i descobrir els processos d'elaboració dels productes de temporada i de proximitat que mengen cada dia. Ens sentim orgullosos d'aquestes 31 empreses i deixem la porta oberta a que el proper any se'n puguin ser moltes més per a que la ciutadania pugui conèixer tot el que es fa a la comarca del Baix Ebre des del producte de quilòmetre zero. El que estem fent és fomentar una relació més propera entre els productors i els consumidors, d'això es tracta, de manera que fem créixer el consum responsable i el consum de proximitat. El producte agroalimentari fomenta el turisme ecològic, que és el que estem promovent, i el turisme ecològic està fomentant a la vegada el consum de producte quilòmetre zero. Les empreses participants han recollit avui el material promocional i han reivindicat els seus productes. El que vingui a la nostra explotació este cap de setmana es trobarà doncs, verdures, també fem conserves i la il·lusió de que se ho passen bé i que s'animin a consumir producte de proximitat. El sector, però, no oblida tampoc la crisi que travessa. Dono les gràcies per aquesta oportunitat, però que realment ens sentim molt abandonats, ens sentim molt tots sols i ens sentim que estem agonitzant i que si nosaltres no podem defensar el nostre producte no crec que ningú ho pugui fer. Les places per participar a Benvinguts a Pagès són limitades i gratuïtes, però s'ha de reservar a través de la pàgina web benvingutsapagès.cat.